Vine-te a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Doncs sí, baixem al carrer a participar. La pandèmia no les ha aturades. Un any més les dones de Picanya li posen color i missatge als carrers d'esta localitat de l'Horta Sud amb la 9ª mostra d'art al carrer de Picanya. D'esta manera, commemoraran el 8 de març, Dia de la Dona. Però com en pròxima parada tots els dies són eixe dia, ens atén Esther Albert, que és una de les convoyantes del projecte. Hola. Hola, què tal, Nelo? Molt bé. Teniu 27 obres que reivindiquen la figura de la dona. Què hi podrem veure? A veure. Exactament. Bueno, com tu dius, estem al carrer, però us contem un poquet què és això de l'art al carrer, que ja enguany és la 9ª edició, molts ja la coneixen, sobretot així al poble de Picanya, però per als qui no són de Picanya, us contem que som una mostra que reivindiquem la igualtat entre els homes i les dones, des d'una vessant un poc més creativa, més lúdica, però sempre posant a la dona en el centre, no? Enguany, i l'any passat ja també ens va anar molt bé, perquè vam adelantar un poc les dates de l'art al carrer de Picanya, que no ens coincidint la pandèmia, per tant va ser meravellós. Enguany, com ens va donar molt bona sort, tindrem l'art al carrer Major de Picanya des del 13 de febrer, que és este dissabte, fins al dia 9 de març. Aquesta estela que ens va anar a veure l'any passat, i enguany repetim, no? El teniu al carrer de manera literal, veritat, perquè veurem també en els balcons les obres exposades? Exactament. Són enguany 27 obres, de les quals 10 són individuals, artistes individuals, simbolors de reconegut prestigi, i 17 són col·lectives, on participen instituts, escoletes infantils, escoles del poble, i enguany també tenim escoles de fora de la població, per exemple, de València, un institut, o també d'Almassora, Castelló, és a dir, que a poquet a poquet s'anem fent grans i tenim de tot arreu. Ja és la mostra d'art al carrer, no de Picanya, de la comarca, quasi, quasi. Sí, no està mal, anem creixent. Esther, però com funciona? Vull dir, vosaltres els doneu pautes a les artistes o hi ha una llibertat absoluta i cadascuna, creativitat al poder? Sí, més o menys. L'única condició que posem és que es tracti el tema de la dona. I a partir d'ahí, enguany tenim coses molt xules, coses noves que no havíem tingut fins ara, que cada any tenim novetats. Per exemple, enguany tenim un dels artistes que participa per primera vegada, que és dissenyador, mai havíem tingut a ningú del món del disseny, i participa en una obra que fa homenatge a les dones del disseny, i en concret, ens conta, per exemple, com la tipografia ha estat la dona molt silenciada en la història de la tipografia, i volia fer un homenatge a aquestes dones que han format part, per exemple, de la creació de la Times New Roman, que la utilitzem tots. Uau, m'encanta! Sí, m'encanta això. També tenim altres artistes que ens parlen de política. Per exemple, ens han fet un retrat molt bonic, que podreu veure algun dels balcons del nostre poble, sobre Kamala Harris, fent un homenatge a la primera vicepresidenta dels Estats Units. També tenim altres autors que ens conviden a posar-nos unes ulleres per a una mirada violeta. En el cas d'una de les artistes que estan sempre amb nosaltres, Irene Rus, que ens ha presentat a Sarah Connor, que és aquella heroïna de les pel·lícules de Terminator, ens l'ha pintada i fa una recreació d'ella en el seu possible fill, i parlen del tema de la no sexualització. I tenim... I la resta ho hem de veure, Esther. No fem spoiler de tot, si no, no anirem al carrer Major. Tenim artistes que fan coses molt interessants, artistes col·lectius també que s'han esforçat i han fet obres en tècniques com, per exemple, el transfer, o, per exemple, en un acrílic, però mesclant sempre altres recursos del món de l'educació que sempre són interessants. Clar, la creativitat al poder, no? Tenim aquestes 27 obres penjades al carrer Major. Molt bé, doncs vinga. A vindre. A partir d'este dissabte, a Picanya, l'Horta Sud, Esther Albert, vicepresident. Per descomptat, sempre respectant que enguany és un any molt complicat. Clar, dona. Estem molt contentes i molt agraïdes de la gran participació, però respectant les mesures de seguretat, que estem al carrer, i ja sabem que la normativa vigent cal complir-la. Clar que sí. Això sempre. Esther Albert, vicepresidenta de l'Associació Dones de Picanya, ideadores d'esta mostra d'art al carrer, que comença, recordeu, este dissabte. Gràcies i bon viatge. Vinga, una abraçada. Adéu.